Unida, que va trencar i que al sortir hem decidit presentar-nos a les eleccions i tal. M'agradaria aclarar una miqueta això. Sí que és veritat que hi ha molta gent, no molta gent, molt poca gent, sobretot d'aquesta antiga generació, que en un moment als 90 en què no havia res van decidir participar en el procés de creació d'Izquierda Unida i d'Esquerra Unida Alternativa aquí a Catalunya, perquè era l'únic que es plantejava en l'esquerra unitari que es podia fer, i que era un projecte que des del seu principi se'm va interessar. I llavors en l'últim congrés que es va fer a Barcelona d'Espacio Alternativo, al desembre del 2007, van decidir sortir-nos com a corrent. Sortir-nos com a corrent volia dir que aquella poca gent, i dic poca gent perquè estem parlant d'una organització d'uns quants centenars de persones, 20 persones, estaven participant en Izquierda Unida en aquell moment, van decidir sortir d'Izquierda Unida i dedicar-se íntegrament a participar. Va ser més una decisió formal que no una decisió que Izquierda Unida ja no formava part de la nostra vida com a organització, llavors va ser més un formalisme que una altra cosa. Una de les coses més importants que vam aprovar en aquell congrés no va ser això, sinó que vam aprovar tres acords de construcció. Un era construir lluites contra la crisi, que ja començava a apuntar llavors, treballar per crear pols anticapitalistes i sobretot també construir-nos a nosaltres mateixos, autoconstrucció també per a desenvolupar, per ajudar-nos també a crear una organització anticapitalista més d'entre totes que hi havia per crear lluites socials. Més coses que se'm plantegen és que si som un intent de crear l'NPA a l'estat espanyol i a Catalunya. L'NPA, per si no ho sabeu, és el nou partit anticapitalista de França. És com el propi nom indica, un nou partit anticapitalista que s'ha creat a França. La LCR francesa va decidir, a partir de certes lluites que, com coneixeu, es van crear a França en el darrer període, dissoldre's en una nova organització política per augmentar la militància i per crear un nou partit anticapitalista que permetés això, realment que superés la Lliga Comunista Revolucionària i crear el que fa anys que nosaltres estem dient, lluitant també, de crear un nou partit anticapitalista. Nosaltres no volem ser ni còpia ni sucursal d'aquest partit, crec precisament perquè aquí, a Catalunya i a l'estat espanyol, no es donen les condicions que s'han donat a França per crear això. No s'han donat ni lluites ni moviments tan forts com s'han creat a França, com pot ser la vaga del 96, les lluites sindicals que s'han donat en diversos sectors, el no a la Constitució Europea, sobretot, i els comitès de suport que es van crear, la lluita contra el contracte de primera feina, i perquè tampoc tenim, ni tampoc som la LSR, no som ni un partit que tingui aquesta trajectòria, ni aquest tamany de militants, i que ha fet, la Lliga Comunista Revolucionària ha fet aquesta aposta tan decidida, tan forta i tan honesta de dissoldre's en aquest nou partit per ser honest i començar des de zero a construir una nova cosa. Jo crec que sembla un procés interessant que hem d'observar i que hem d'acompanyar i que hem d'aprendre moltes coses i evidentment fer-ho amb els ritmes d'aquí, que són molt diferents i que es marcaran altres tasques més concretes. Jo crec que una lliçó que s'ha donat la Lliga Comunista Revolucionària a França en la creació del nou partit anticapitalista és que ha demostrat el que ha de ser un partit revolucionari, que és això, un bolígraf. Un bolígraf que quan deixa d'escriure el llencem i creem un altre. Un bolígraf que, sobretot un partit anticapitalista, un partit revolucionari, ha de ser una eina que es permeti fer coses i que quan no val o que quan amb una altra eina podem fer el doble o el triple o 4 vegades més la feina que fèiem amb l'anterior eina, la llencem i creem una altra sense nostàlgia i sense res. Jo crec que aquesta lliçó del que ha de ser un partit és la que hem d'aprendre nosaltres i començar aquest debat sobre què fer i com reagrupar-nos sense nostàlgies antigues. I també un debat que s'ha plantejat i que suposo que sortirà aquí és que per què s'hem presentat sols, per què no ens unim, perquè la unitat de l'esquerra on queda amb aquesta decisió nostra de presentar-nos a les eleccions. Nosaltres creiem i apostem decididament per a la unitat de l'esquerra anticapitalista perquè era un pol anticapitalista. Evidentment aquesta feina s'ha de fer bé i creiem que ha de ser un treball, aquesta unitat del dia a dia,
i que és una qüestió més complexa del que pot semblar, no? I a vegades, en el cas de grups anticapitalistes, no sempre 1 més 1 fa 2, i a vegades aquests debats s'han de fer bé, no? Creiem que la confluència ha de ser a partir de les lluites i del treball del dia a dia, com he dit abans, i que s'ha de ser la forma del treball del dia a dia als moviments socials que ha de permetre crear les confiances i avançar cap a la unitat, no? No ha de ser un acord programàtic, no ha de ser un acord ideològic, sinó que ha de ser un acord de confiança i de confluència en les lluites, no? Llavors ho plantejo aquí perquè ha de sortir aquest debat. Nosaltres creiem que som nosaltres l'esquerra anticapitalista sola? Evidentment no. L'esquerra anticapitalista és molt àmplia, nosaltres volem formar part d'aquesta esquerra anticapitalista, però ha de ser molt més àmplia del que som nosaltres, evidentment. Posant-nos aquest nom no hem intentat substituir l'esquerra anticapitalista en el seu conjunt. Un altre debat, i aprofitant que hi ha membres de la CUP aquí, també és que se'ns planteja si som independentistes. Revolta Global, l'esquerra anticapitalista, aposta decididament pel dret a l'autodeterminació, i això vol dir que apostem per ell fins a les últimes conseqüències, incloent evidentment el dret a la independència. Si el debat ho plantegem en una manera més concreta, que és què fauríeu si demà 26 d'abril de 2009, hi hagués un referèndum d'autodeterminació, doncs evidentment es crearia un follon que ens agradaria molt i votaríem que sí. Què passaria si per la raó que sigui es fa un procés revolucionari a l'estat espanyol i la burguesia catalana decideix fer un referèndum d'autodeterminació per separar-se de l'estat espanyol i separar-se d'aquest procés revolucionari? Doncs segurament no ho sabem tampoc, perquè és fer política ficció, votaríem que no. El que vull dir això que per nosaltres no és un principi, no és una cosa principista, sinó que és una qüestió estratègica, però que no neguem en cap moment aquest dret del poble català i de qualsevol poble de l'estat espanyol. Em queda poc temps, em fico més a per què hem decidit participar en aquestes eleccions i per què la nostra primera aposta electoral ha sigut les eleccions europees. La decisió de presentar-nos a les eleccions europees ha sigut un debat que ha portat molt de temps a la nostra organització. Hi havia gent que estava per sí, hi havia gent que estava per no, i totes les postures estaven molt arrelades a raons de la realitat. Hem decidit també en una àmplia majoria presentar-nos, però en uns termes molt concrets. Nosaltres creiem que el terreny electoral no ha de ser un espai només de la dreta i de l'esquerra institucional, no hem de deixar aquest terreny, aquesta batalla política a aquests partits traïdors, i perquè no ens agrada aquesta postura de feia uns temps que no sabien què feien en les eleccions, si votar el vot útil, si no votar i tal. Llavors hem decidit que en un context de crisi i que hi ha un debat sobre una urgència de crear aquest nou partit anticapitalista, presentar-nos a les eleccions per provocar una miqueta una batxacada entre nosaltres i plantejar aquest debat que farem avui aquí. Pot ser un debat de molts que hem de fer. No és una aposta electoralista, no vol dir que ens presentem a participar a totes les eleccions, sinó que volem obrir un debat davant del descrèdit de l'esquerra. Les nostres tasques continuaran sent i continuen sent els moviments socials i crear moviments i participar honestament en ells, i conjuntament amb altres organitzacions anticapitalistes. Per què les europees? Per què aquestes europees? Perquè creiem que també és un debat sobre l'agrupació anticapitalista que s'està portant a França, a Europa, i que està liderant França, i creiem que també era interessant sumar-nos a aquest debat i portar-ho aquí a través d'aquesta decisió nostra. I perquè creiem que les lluites que s'estan plantejant més dures ara a nivell de Catalunya, l'estat espanyol, Bologna, la directiva Bolkestein, les 65 hores i tal, són últimament les lleis més dures, més liberals, s'estan portant des d'Europa, i llavors ens semblava un bon terreny, les europees, per fer una discussió sobre l'anticapitalisme. Com hem fet la campanya? Ja mos ho sabeu. Hi havia una llei electoral, marca que els partits, tots en principi, tenen 2 vies per presentar-se a les eleccions europees, que és aconseguir 15.000 signatures de ciutadans amb dret a vot o 50 càrrecs electes, 50 signatures de càrrecs electes. Nosaltres vam decidir per un pla A, que eren les 15.000 signatures, perquè també ens permetia precisament fer aquest debat. No volíem anar per la via ràpida de 50 regidors, sinó que volíem provocar aquest debat, volíem tensionar una miqueta aquest debat, provocar sortir al carrer, parlar amb la gent, parlar amb altres grups i tal, i aconseguir aquestes 15.000 signatures que ja us puc avançar que tenim i que anunciarem la setmana que ve. Però hem